Juntament amb el canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat és l'amenaça ambiental d'abast mundial més preocupant. La diversitat de paisatges, d'espècies, és un valor a protegir. Moltes escoles es fan seu aquest repte. Aquestes són les nostres basses, una és la bassa blaugrana i l'altra és la bassa dels colors. Aquestes basses ens han ajudat a prendre algunes espècies autòctones com el fartet i la naiade i alguns depredadors com el cranc de riu i les gambúsies. La majoria d'aquests animals els vam anar a buscar al riu Muga i cada any hi fem una excursió i en portem més. Durant el curs, les actuacions que fem són el manteniment que implica la neteja de l'aigua. I per seguir bé i aprofundir en l'estudi, portem els animals a les peixeres de les classes i en el dia a dia podem observar i estudiar el seu comportament i característiques. Venim aquí al castell d'Arrenc, al Carpobrotus, que és una planta que també és coneguda com un gladagat, que és una planta invasora que impedeix que les plantes autòctones d'aquest territori puguin créixer. L'Ajuntament de Llançà aporta els materials i tot el necessari per poder fer aquesta activitat. És una activitat que es fa anualment i es porta fent des del 2005. Ve a conseqüència d'un treball de recerca que va fer un exalumne i estava tan bé que es va començar a fer aquesta activitat. Hem construït cases nius per afavorir la biodiversitat i que arribin ocells, poder conèixer les espècies d'ocells. També hem construït menjadores perquè es puguin alimentar, perquè a l'hivern els hi costa molt trobar menjar. El primer any van venir una mallerenga carbonera, va criar les cries, i després, els altres anys, van venir mallerengues blaves i carboneres. Ara plantem en aquest jardí plantes de clima mediterrani i aromàtiques com la farigola i el romaní i també plantes de Sud-àfrica, ja que també el seu clima és mediterrani. El que és important és treballar amb la gent jove, perquè són els ciutadans de demà, els consumidors de demà i els pares de demà. A partir del coneixement dels éssers vius i els seus hàbitats, i sovint de la mà d'entitats ambientals del territori, les escoles es converteixen en agents protectors de la biodiversitat.